La Vall de Llora, Cofrents, és una comarca que limita al nord amb les de Requena, Utiel i la Foia de Bunyol, a l'est amb la Canal de Navarrés i a l'oest i al sud amb Castella, amb Albacete. Geomorfològicament destaquen les serres, les moles i les planes elevades i al centre de la comarca la vall que li dona el seu nom, on trobem els municipis que la integren: Cofrents, Jalance, Jarafuel, Teresa de Cofrents, Zarra, Cortes de Pallars i Llora, amb un total de 10.000 habitants, la meitat dels quals habiten a Llora. La Vall de Llora ha estat històricament marcada per un aïllament geogràfic i també cultural que perdura en l'actualitat. Fins i tot trobem trets climatològics que també ens parlen d'aquest aïllament geogràfic. Si comparem el clima de Llora, per exemple, en la ciutat de València, comprovem com la temperatura mitjana anual a la ciutat de Llora és de 14,6 graus, mentre que a València és de 17,4 graus. El mes més calorós és el mes d'agost, en els dos casos, però mostra un 23,6 graus de temperatura mitjana a agost, mentre que a València mostra 24,9 graus. És la temperatura mínima més baixa al mes de gener, les mitjanes, mentre que a la ciutat de València és el mes de febrer, el més fred, amb 11,1 graus. Pel que fa a la precipitació total anual, a Llora trobem que registren a l'any 390 litres per metre quadrat, front als vora 470 litres per metre quadrat que registren a la ciutat de València al llarg de l'any. I fins i tot el vent, podem veure la rosa dels vents de la població de Llora, on hi ha un vent dominant, que és el vent de ponent, front als vents de gregal, de llevant o als vents de lleveig. Un territori no massa poblat, però amb un patrimoni històric i natural molt interessant. Trobem pintures rupestres a l'abric de Tortosilla, declarades Patrimoni de la Humanitat, on ja es veuen escenes sobre la mel, de la qual tornarem a parlar més endavant. El poblat Íber de Castellar de Meca, a la Serra del Mugrón, declarat Monument Històric Artístic, va ser destruït pels romans, tot i tractar-se d'una ciutat tallada en la roca. D'època romana és també el castell de Jalance, ubicat sobre un turó en la confluència del Xúquer i el Cabriol. Els castells de Llora, de Jarafuel i Cortes de Pallars són de construcció musulmana, terreny fronterer entre les corones de Castella i Aragó. Fins al segle XVIII va formar part de Castella. De tot el seu patrimoni, pot ser el que més destaca és el jaciment de Castellar de Meca. Ubicat a més de 1.000 metres d'altura, és un dels conjunts arqueològics ibers més espectaculars de la península. Tallat en la roca, en un lloc de difícil accés i ben protegit, destaca per les seues dimensions, la xarxa de recollida d'aigües, les escales tallades en la pedra, però sobretot pel camí d'accés dels carruatges. El Camino Hondo és una obra d'enginyeria preromà d'accés al poblat. A la part alta del jaciment hi ha més d'un centenar d'habitacions excavades en la roca, escales, aljubs, sitges o magatzems. Els paisatges d'Horta ens mostren els sistemes de regadiu històrics. Les séquies recorren bona part del terme. En l'actualitat, gran part dels regadius tradicionals han sigut abandonats i, a poc, han sigut substituïts per cultius de secà que requereixen menys atencions. A més, predomina l'agricultura a temps parcial, per l'autoconsum o per complement de rendes. Un altre element patrimonial a destacar és el castell de Llora, localitzat al centre de la vila sobre un turó amb més de 1.000 metres amurallats. En l'actualitat, un dels principals atractius turístics de Llora és la fira coneguda com el primer Corte de la Miel. Es celebra al mes d'octubre, un event apícola, gastronòmic, turístic i cultural, on la mel i els seus productes derivats són els principals protagonistes.